Hola, bona nit, benvinguts al Precs i Preguntes. Avui tenim amb nosaltres la secretària general d'UGT Les Comarques Gironines, Dolors Bassa, benvinguda. Gràcies a vosaltres. Amb ella parlarem una mica dels arguments d'aquesta vaga general que hi ha convocada per demà contra la reforma laboral. Aquí la nostra comarca és una de les que té més atur de Catalunya i precisament aquesta reforma laboral des del govern s'havia dit que era per incentivar el treball. De tot això en parlarem una mica i entrarem, però la primera pregunta és obligada. Quines raons hi han per fer vaga demà? El detonant és aquesta reforma laboral, però és que aquesta reforma no és una reforma laboral, sinó que és una reforma de reformes. Abarateix l'acomiadament, fa canvi a les contractacions totalment, però sobretot canviarà l'estil de vida que teníem fins ara. Per tant, tot el que hi ha hagut de negociació ara seran imposicions empresarials. Per això és una de les raons que rebaixa molt i molt les condicions laborals. Podem recular molts anys amb moltes de les condicions que teníem en els centres de treball i és el detonant per fer, però també és la sèrie de retallades que anem patint treballadors i treballadores, que no hi ha cap més llei ni cap més incentius per l'altra gent que no siguin per la gent més feble, que en aquests moments són els treballadors i treballadores. Per tant, podríem dir una mica que la gota que ha fet vessar el got és aquesta reforma laboral, però que hi ha tot un context i un background de retallades que també incideixen en aquesta protesta. Exactament, o sigui, la reforma laboral, primer perquè ha sigut imposada, no hi ha hagut cap diàleg, surt el dia 11 de febrer de manera que es publica i ja es posa en aplicació, per tant no hi ha hagut ni un diàleg ni un consens abans, i per tant és una de les raons, però les raons és la profunditat que té aquesta reforma pel canvi que representarà del model de treball i el model social que tenim a Catalunya i a la resta de l'Estat. Aquesta setmana ha anat creixent el clima de vaga, de fet tant vostès com Comissions Obreres heu anat fent reunions amb empreses i així. Estan optimistes amb aquesta vaga general? Sí, a veure, estem optimistes en el sentit que la gent entén el perquè de la vaga i la gent veu la reforma laboral com a molt lesiva. És la reforma més greu que hi ha hagut mai. Ara, per altra part, el context és molt diferent que altres vegades. Hi ha molta gent a l'atur, aquesta reforma ens ha venut que crearia ocupació i no en crea, i per altre costat hi ha molta gent amb contractes temporals. Estar amb contracte temporal te provoca que no saps si fer vaga o no. Si ets fixa és més fàcil fer vaga que si estàs en temporal. Per tant, com que hi ha un context diferent, és difícil preveure quin serà el seguiment. Creiem que hi haurà molt de seguiment a la indústria per les informacions que tenim i el transport, i no tant, que és el que tenim més en aquestes comarques, en el que és el comerç, el que és l'hostaleria i en aquests sectors que hi ha molta temporalitat. Precisament amb un 20% d'atur, molts contractes temporals que s'han de renovar o no, contractes precaris, inclús alguns en negre... Que no podrien ser. I també sous baixos i sobretot molt d'atur. Com es planteja una vaga general en aquest context? Perquè, clar, hi ha un clima que molta gent s'ho pensa dues vegades abans de fer aquest pas. Sí, mira, jo quan fem les assemblees hi ha una explicació molt clara. És veritat que un dia, que ens treguin el salari d'un dia, a tots ens perjudica. I el salari d'un dia ara és entre 35 en els salaris baixos, euros, fins a 100 en els salaris més alts. Però és que resulta que per la reforma laboral, en dos trimestres de previsió de pèrdues, de benefici o de baixada de vendes, et poden rebaixar el salari a la proporció que vulguin. Per tant, et pots trobar que no facis vaga aquest dia perquè no treguin 50 euros i d'aquí dos trimestres t'hagin tret arribar als 641 euros, que és el salari mínim, que és on es pot arribar. Però, a més, en tres trimestres és la possibilitat d'anar al carrer. Per tant, o sigui, és una vaga que es demana més per les condicions teves, per les condicions del fill, perquè si continua aquesta reforma anem al que seria l'esclavatge del segle XXI totalment. Per tant, és complicat, és difícil per aquest dia perquè tothom necessita aquests diners, però la realitat és que si no hi ha força aquest dia per poder canviar aquesta reforma, ens trobarem que molta gent amb salaris alts, que és el que està passant a Grècia i a Portugal, amb dos trimestres de possibilitat o previsió de pèrdues, que no vol dir pèrdues de diners, sinó pèrdua de beneficis, ja et poden posar un salari molt més baix, perquè es pot rebaixar el que sigui. Per tant, això és totalment lesiu pels treballadors i treballadores. Per tant, és un dels detonants de dir, escolta, s'ha d'anar a la vaga perquè hem de lluitar per aquelles coses que havia lluitat molta gent i que se'n van a l'aire. I com aquesta, molts altres detalls. Un altre dels elements que ha sortit molt és el tema del canvi
a l'hora d'acomiadar un treballador per absentisme o perquè està malalt o així. De fet, ja n'hem tingut. Hi ha una empresa, el Corte Inglés, precisament, ha fet 2 acomiadaments per malaltia justificada, que vol dir absència de 9 dies durant 2 mesos, justificat, és motiu d'acomiadament procedent. I amb acomiadament procedent vol dir abaratir l'acomiadament i marxar en 20 dies i no en 45 com 33 quan ens estan dient. Abans de l'11 de febrer, si una persona d'un salari d'uns 1.200 euros l'acomiadaven amb 15 anys de treball, se n'anava amb 65.000 euros. A partir de l'11 de febrer se'n va amb 20.000 euros, perquè s'han augmentat les causes d'acomiadament, per tant, tots podran ser procedents, però a més, rebaixen el cost, perquè només pot ser 20 dies topat a 12 mesos. Per tant, abarateixen molt i molt l'acomiadament. Una reforma que el que necessitàvem ara era per poder entrar en el mercat laboral, i el que ens fan és una reforma de sortida del mercat laboral. Ens trobarem amb gent que està treballant ara, que senyal al carrer, per poder contractar gent d'una manera molt més precària. De fet, aquest contracte que avui la ministra informava que n'hi ha hagut tants, un contracte per emprenedors, que vol dir emprenedor totes les empreses de menys de 50 treballadors. A Girona tenim 28.000 empreses i d'aquestes només 500 tenen més de 50 treballadors, per tant vol dir tothom. Té un any de prova que pots acomiadar com vulguis, dient que no ha passat la prova, sense cap indemnització i sense res. Per tant, és una reforma de sortida del món laboral claríssimament. Vostès al llarg d'aquests dies han estat fent una campanya que s'anomena el piquet empresarial, que han estat denunciant aquelles empreses que coaccionen d'una manera o altra els treballadors perquè no facin vagues. Aquí a les comarques gironines n'hi ha algunes, vostès les han anat publicant a la web i també a les xarxes socials. Respecte a altres vagues, hi ha hagut un augment d'aquesta pressió empresarial? Sí, hi ha hagut molt més augment, perquè hi ha una diferència. Aquesta reforma és totalment una reforma pro-empresaris. Per tant, és les reivindicacions que demanaven els empresaris més rancis de la COE, no els catalans, perquè nosaltres aquí ja havíem fet un acord, que llavors es va passar a un acord a l'Estat, i per tant, degraden molt més les condicions. Llavors, què passa? Hi ha algun cert empresari que li interessa molt més. Que no tinguis convenis, tot i que jo crec que s'equivoquen, perquè no tenir un marc de referència voldrà dir que entre els empresaris i les empreses hi haurà una contradicció, hi haurà una competència deslleial amb costos laborals que tindran dumping entre elles. Però sí que hi ha hagut molt més forta i molt més piqueta empresarial que diguem que és coaccions. Hi ha des de comentaris, hi ha des de cartes que s'han enviat, podria dir empreses determinades que han enviat cartes als treballadors dient si fan vaga, si no fan vaga, i que pensin que l'empresa està en mals moments i que si en fan vaga seran apuntats. Fins i tot, ahir ens va passar que en una empresa, sortint d'una assemblea, van agafar una persona i la van acomiadar perquè havia anat en una assemblea. Per tant, sí que hi ha molt més això. La veritat és que els treballadors podien entrar-ho de manera anònima, però també si ho entrava un sol treballador d'una sola empresa no es publicava, per poder assegurar que sí que n'hi havia diverses. Per tant, totes les que hem publicat és que hi ha hagut més d'una entrada d'un treballador, per tant, diversos treballadors, i que s'ha intentat tenir-hi contactes amb l'empresa per saber què ha passat. I la resposta de les empreses, us han donat algun tipus de resposta? Hi ha empreses que han demanat disculpes, per exemple, una de serveis, l'Eulen, que havia enviat una carta a tots els treballadors i va dir que havia fet per ells tenir el seu organigrama, però que ja veuen que s'han excedit i, per tant, disculpes, i altres que no han contestat o no hi han pogut col·laborar. S'ha entrat a Inspecció de Treball, dient que es vulnerava un dret constitucional, que era el dret de vaga general, de fer vaga del treballador, i per tant ho tenim a sobre la taula, però perquè es vegi que tampoc no és els piquets de coacció dels sindicats, que són piquets informatius, sinó que hi ha molta coacció abans per poder fer vaga. Aquesta és l'altra pregunta que li anava a fer, des de sectors vinculats a la dreta o sectors contraris a fer vaga, o inclús propis treballadors que en altres vagues s'hagin pogut sentir coaccionats, han contraposat aquest piquet empresarial al piquet sindical que hi ha. Vostès, des de UGT, des de l'altre sindicat que convoca aquesta vaga, Comissions Obreres, a quin tipus de cobertura de piquet sindical donen? Sí, primer una cosa, la convoquen tots els sindicats, els petits sindicats hi són tots, només hi ha el CESIF, que no hi és, però tots els altres hi són, i qui la va convocar primer van ser els sindicats bascos, el LAP i ELA. Per tant, UGT i Comissions també ho hem fet, ho dic perquè a vegades això es fa servir també de dir només són ells. Què donem cobertura? Nosaltres donem cobertura al piquet que és informatiu,
el piquet hem assegurat que aquestes empreses que s'han denunciat i tindrem piquets perquè els treballadors tinguin tot el dret de fer vaga, el que mirarem demà és que tothom pugui fer vaga d'una manera fàcilment. La nostra feina és preservar que hi hagi vaga i preservar que hi hagi el dret del treball durant tot l'any, no que només hi sigui aquest dia. Per tant, intentarem que els piquets siguin només informatius, que no hi hagi en absolut coaccions i que la cosa passi amb la major pau social que hi pugui haver. L'altre gran argument que s'ha fet servir en contra d'aquesta vaga, que l'ha fet servir algun ministre i també des de la patronal, és que donarà una foto de l'estat espanyol d'inestabilitat, que és una foto que en un moment en què els mercats reclamen estabilitat doncs no anirà bé per l'economia espanyola. Sí, jo els diria que la foto de la inestabilitat és la que han donat ells amb 100 dies de govern desmuntar tot el que hi havia del sistema laboral. No havia passat mai que amb 100 dies d'un govern canvi totalment la legislació laboral, canvi la manera de negociar, que anteposi empresa a empresa, vol dir que haurem de fer convenis a cada una de les empreses de comarques gironines, com te deia, entre 27.000 i 28.000, és impossible fer conveni, i que tots siguin drets per la part empresarial, no n'han tret cap, al contrari, els augmenten, i hagin tret molts drets als treballadors. I això de fer que els nostres joves hagin de marxar del país, a Catalunya està sortint que molts joves marxen perquè les condicions siguin tan precàries, i és això el que provoca inestabilitat, i és això el que fa anar malament un país. El que necessitem és millor productivitat, el que necessitem és més innovació, el que necessitem és un altre tipus de reforma financera. No podem rebaixar els impostos a la gent que més té per treure salaris, per treure condicions de la gent que menys té. És això el que fa inestabilitat, no el que diguin que hi hagi un dia de vaga de 365 que haurien de ser de dret de treball per a tothom. I el segon gran argument que també s'ha utilitzat és les pèrdues que pot tenir l'economia, sobretot que podrien afectar petites empreses que ja de per si pateixen una situació de crisi. Avui ha sortit una dada que és que amb un seguiment del 35% l'economia gironina podria perdre 20 milions. Quan a vostès els plantegen aquests arguments, quina resposta hi tenen? Que nosaltres la nostra defensa és el dret que tenen els treballadors i treballadores a no perdre. Pensa que la gent, per exemple, de l'administració ha perdut un 25% de poder adquisitiu del seu salari. La gent dels treballadors que estan a l'atur han perdut molt més perquè han perdut les seves relacions de feina i han perdut molta part del que representa la seva vida social. I la gent ens van rebaixant cada vegada més els drets, per tant, estem perdent molt. Que durant un dia es perdi això, si serveix per poder canviar una llei que voldrà dir que en dos trimestres a tothom ens rebaixin, que en tres trimestres hi hagi més gent a l'atur, que precaritzi les condicions dels nostres fills o de la gent jove, que no hi hagi gent treballant amb contractes parcials, treballant tot el dia però només cotitzant contractes parcials, que és el que fa aquesta reforma, doncs guanyarem molt més que pas el que es perd ara. Aquesta reforma, ho hem dit a l'inici de l'entrevista, des del govern s'ha venut com una reforma necessària per generar treball, però ja hi han hagut algunes veus, inclús algun ministre que ha dit que aquests efectes, aquesta generació de treball, no seran immediats, sinó que seran a més llarg termini. Pel treballador en actiu, pel treballador que està treballant ara mateix, quina és la principal amenaça que hi veuen vostès en aquesta reforma laboral? Home, que hi haurà un canvi de treballadors que estan ara en actiu en unes condicions més o menys normals per acomiadar-se, perquè pateixen molt l'acomiadament, i entrar en el seu lloc gent que està a l'atur, que a més o menys porten el panet a sota perquè una part de l'atur es pot fer servir com a salari, amb una bonificació de 3.000 euros per a les empreses, més una reducció del 50% de la bonificació empresarial, i per tant una rotació de treballadors en condicions amb altres treballadors, que poden ser joves o no joves, en condicions molt i molt precàries. Per tant, qui està treballant ara té moltes possibilitats d'anar-se'n al carrer i que en el seu lloc hi vagi una persona cobrant, fent la mateixa feina i cobrant la meitat. Hem calculat una persona d'un salari de 1.500 euros pot ser canviat per un que està a l'atur que hagués tingut aquest salari, que li quedi força salari i, per tant, a l'empresa aquesta part d'atur que li queda computa i cotitza a l'empresa, que li costarà de costos laborals 400 euros. Per tant, és molt fàcil que hi hagi aquesta rotació. Quin perill hi ha també entre la gent aturada, que hi hagi una competència de gent que li queda més atur i gent que està cobrant més, perquè les empreses qui buscaran és qui té més atur, qui cobra més. Per tant, entrem a la llei de la selva en el treball sense cap negociació, a les relacions individualitzades totalment. Per tant, perdem moltíssim amb aquesta reforma.
L'altre element que comentava abans era aquesta pèrdua de pes dels convenis col·lectius. Què suposa que el conveni col·lectiu que regula un sector marc perdi aquest pes? Primer suposa que entre les empreses hi hagi el mateix nivell de competències. Si hi ha un conveni col·lectiu que sigui marc, vol dir que a partir d'aquest conveni pots fer convenis superiors o quedar-te amb el mateix. Però l'empresa sap que les competències que hi ha amb costos laborals són més o menys iguals a per tot. Per tant, això se'ls canvia totalment. Què passarà pels treballadors? Doncs vol dir que el conveni es treu el que és l'ultraactivitat, que vol dir el temps que tens de negociació. Si no negocies un nou conveni, te'n pots anar a cobrar els 641 euros, que és el salari mínim interprofessional, o fer un conveni d'empresa. Si de les 27.000 empreses que hi ha a comarques gironines, només 500 són de més de 50 treballadors, pensem que 18.000 són de 1 a 7 treballadors. Quina força tenen aquests treballadors davant d'un empresari per defensar unes condicions de treball des de zero? Per tant, precaritzem totalment les condicions de treball, hi haurà baixada de salaris, hi haurà baixada molt més acomiadaments perquè s'abarateix, i el que deia al principi, canviem totalment les relacions laborals. I jo crec que es canviaran les relacions de negociació entre les empreses de compra de producte i de venda de producte també, per aquesta roda que hi haurà dumping entre les empreses mateixes. Ja per acabar, hi ha una frase que s'ha estat dient aquests dies, que és que la reforma laboral ens acosta a Alemanya i, en canvi, la vaga general ens acosta a Grècia. Suposo que vostès no hi estaran d'acord. Gens ni mica. Escolta, a Alemanya hi ha 42 convenis amb tota Alemanya. Les empreses petites depenen de les empreses grans. Aquí, si es demana un conveni per empresa, n'hi haurà 27.000 a comarques gironines. Per tant, imagina't la quantitat de convenis que hi pot haver. Els salaris a Alemanya són completament diferents d'aquí. Segona, hi ha alguna cosa d'aquesta reforma que és com Alemanya, com per exemple, Alemanya tenen la participació a l'administració, als consells d'administració, tots els treballadors. Aquí no hi ha quasi cap empresa que els treballadors participin de l'administració. Per tant, no ens acosta aquesta reforma a Alemanya, al contrari, ens allunya molt d'Alemanya, i en canvi una vaga general doncs, pot fer que canviïn algunes d'aquestes condicions i per tant puguem tirar més cap als països del nord i no cap als països del sud, que és el que tindrem amb aquesta reforma que ens imposen totalment des de l'11 de febrer, que ja és en aplicació i que ja té els seus... el que es veu clarament el que està passant, perquè han augmentat els zeros, s'han triplicat, perquè també hi treu competències el govern de la Generalitat, que també s'ha de dir que tornem totes les competències a Madrid amb aquesta reforma. Doncs moltes gràcies, Dolors, per haver estat aquí amb nosaltres a explicar-nos aquests motius de la vaga general que hi haurà demà. Gràcies a vosaltres per convidar-me. I també gràcies a vostès per la seva atenció. Els esperem en properes edicions, la setmana que ve, del Precs i Preguntes.